Hola, sóc en Lluís Cruz, sóc periodista i president de l'Associació de Veïnes i Veïns de Lloret de Dalt. Aquesta investigació va començar aquí, a la recerca d'una font que va amagar moltes sorpreses. Com en tota investigació, a la que s'obre una porta i apareix informació, al darrere sempre hi ha altres portes que amaguen dades, documents, plànols i fins i tot alguna fotografia. La cerca ens ha permès descobrir el nom que buscàvem, Melitrons, però no és el nom d'una font, és el nom d'una altra cosa, d'una infraestructura relacionada també amb l'aigua. En aquesta investigació ens hem capbussat en la història de Lloret de Dalt i en els terrenys on avui és Lloret de Dalt, i hem retrocedit 150 anys en el temps. Hem descobert que el nostre veïnat és net, besnet i rebesnet de la Revolució Liberal amb les desamortitzacions de l'Estat i també amb el comerç colonial amb Amèrica de la mà d'una de les famílies indianes més conegudes a Lloret, els Font i Maig. Recordeu el nom Melitrons? És el topònim amb què es va batejar una de les diverses mines d'aigua que van abastir Lloret de Mar d'aigua potable. I l'entrada és aquí. En aquesta investigació hem descobert secrets i moltes petites històries que, contextualitzades, expliquen la història en majúscules. Una història que, a més, podem tocar. Tocar per saber i tocar per comprendre. La recuperem?